La relació del gran compositor català Enric Granados amb el pintor modernista Carles Pellicer esdevé protagonista de la nova exposició del Museu Abelló de Mollet, Entre Salons. Pellicer, desconegut pel gran públic, fou mestre de Joan Abelló, el qual va heretar bona part de les peces de Can Pellicer, embrió del museu i la casa del pintor. Personatge destacat de la vida artística i cultural barcelonina de principis del segle XX, el pintor organitzava a casa seva tertúlies en les quals havia pres part Enric Granados. Entre Salons aprofita la celebració de l'any Granados per treure de l'oblit l'obra de Pellicer en una exposició per sentir la música i escoltar la pintura. Al Museu Abelló fins al 30 d'abril.